En este videotutorial aprendrem a fer un pagament a personal propi. Per accedir als pagaments de personal propi, entrem a la targeta e-administració en NuaCloud i anem a l'apartat de gestió, tràmits. Si dins seleccionem els tràmits econòmics i, en aquest cas, sol·licitud de pagament a personal propi. Seleccionem l'aplicació pressupostària on assignarem el pagament. Indiquem el DNI, el NIF o passaport o document acreditatiu de qui siga que cobrarà i el sistema ens genera el nom del perceptor. Si el perceptor pertany al col·lectiu de pas, apareixerà marcada la casella de pas. Si pertany al col·lectiu PDI, apareixerà marcada la casella de PDI, però si pertany als dos col·lectius, perquè és pas i a més professor associat, per exemple, haurem de seleccionar en funció de quin col·lectiu fem el pagament. Després indicarem la retribució íntegra que volem fer, en aquest cas 1.400 euros, i podem calcular ara la quota patronal màxima, sempre de manera aproximada, que suposarà este pagament. Si no ho fem ara, el procediment ens indicarà més avant quina és la quota patronal, però fer-ho en aquest moment ens permet calcular si tindrem fons suficients en l'aplicació pressupostària que volem utilitzar. En aquest cas són 1.400 més 411,60. El concepte, indiquem el concepte, i si el col·lectiu a què pertany el perceptor és el pas, haurem d'indicar exactament quin és l'horari de l'activitat que ha fet per a percebre el pagament a personal propi, la identificació del responsable del pagament i ja podem fer clic en següent. Així podem revisar quines són les dades de la proposta de pagament a personal propi i podem confirmar. Ja tenim la sol·licitud de pagament a personal propi cursada i aquestes són les dades. Després, en els tràmits que hem executat, podrem comprovar que acabem de fer una sol·licitud que està pendent de signatura.